Sí. Si cauran els ous en terra, com veus. Crec que és el menjador, no? Això és la nova Balma. La font está ahí, no está ahí, ahí está. Eso será el comedor. Pues está guapo, tiene una vista esta. Es muy verde, Está guapa. ¿Es obert o no? Està guapo això. Aquest comedor està aquí, mireu. Això que és la cuina? No. La cuina que està aquí, no? El comedor s'entra per la porta està a baix i està on està el negoci. I ahí no? Sí. I això és dos cocineros de comedor. Això d'ahí també? No, sí, perdón, això és el bar, el comedor sí. No, això no sé què és. Això és el bar, el comedor